Irene, bon dia. Bon dia. Escolta, em portes moltes coses. Avui què ens vols explicar? Avui us explicaré un parell de coses, però totes vinculades amb com la natura ha inspirat a la humanitat a fer coses matemàtiques, científiques i fins i tot arquitectòniques. És que la Irene ens va dir, al saber que estàvem aquí, diu, em va perfecte per portar-vos la secció de la ciència. A veure, doncs, això per què és? Què podem veure amb això que ens has portat? Perquè Mira, tens de tot aquí. Sí, no? Estem envoltats d'arbres que tenen unes branques i a vegades totes les branques aquestes cauen, aquestes tenen molta sensació de caiguda. A vegades fins i tot tenen com dos extrems, no? Un que cau i un que recull. Doncs si tu agafes una cadena com aquesta, i tu l'aguantes per un extrem... La típica cadena... I jo l'agafo per l'altre... I ara què passarà? Això que acabem de fer és una catenària. Catenària a mi em sona tren. Perquè els trens tenen catenària, et sona bé, et sona perfecte. De fet, una catenària s'assembla molt a allò que fèiem a l'escola, que li dèiem paràboles. Te'n recordes? Que no paràvem de dibuixar paràboles? Doncs quan la longitud és molt curteta, si nosaltres féssim una coseta així de petita, matemàticament això s'assembla molt a una paràbola. Quan nosaltres allarguem la longitud de la corda, això ja no és exactament una paràbola. Però el que té de bo és que, clar, aquí la natura, com que això està fet per gravetat, o sigui, aquesta forma, exacte, la natura està equilibrant totes les forces. Llavors, si tu haguessis de... No, fos un arquitecte. Jo sóc un arquitecte, molt bé. I les mates no t'agraden massa. Anirien bé. M'agrada l'arquitectura i no les matemàtiques. Veus? Ho estic encertant tot, ho estic encertant tot. Molt bé, ja hi soc, Soc arquitecte i no m'agraden les matemàtiques. Perfecte. Ara has de fer una mena de tom, no? Algun tipus d'arcada. Haig de fer una arcada, val. Però no vols fer càlculs i vols que no caigui. Vols que tot estigui compensat. Això t'ajudaria? Això m'ajudaria. Home, si hagués de fer l'arc invers, sí, però l'arc superior em costaria, crec. Doncs hi posem un mirall, no? Li posem un mirall i si nosaltres... Haig de mirar el mirall, ara? Exacte, mirem el mirall. Mirem el mirall. Si nosaltres aquesta corba la mirem amb la inversa, amb el mirall, ens queda exactament una arcada. Ah, mira, una arcada, sí senyora. Exacte. Doncs els toms que dissenyava Gaudí ho feia exactament així. Es dedicava a posar filets, feia tota l'estructura cara avall, així tota està compensada de forces, després hi posava un mirall i ja tenia el dibuix fet. M'estàs dient que Gaudí feia això mateix que estem fent ara nosaltres, amb un mirallet? Exacte, amb un mirallet. Potser una mica més gran, però això és el que feia Gaudí. Així estudiava les corbes per fer els seus edificis. I això està inspirat en la natura. Les lianes fan moltíssimes catenàries. Aquesta se'n diu catenària. Es veuen, i tant. Sí, exacte. Doncs tenim un dels elements que, evidentment, natura ajuda a arquitectura. Quin altre podríem trobar? Doncs l'altre el veiem perfecte amb aquestes fulles d'aquests arbres. A mi m'agrada perquè, mira que curiós, que elles són unes fulletes, no?, els arbres que tenim al voltant, que a la vegada generen com una tirallonga llarga, que fa com una fulla més gran, que a la vegada genera una fulla més gran. Saps què faré, Irene? Tu segueix explicant, ara vinc, tu segueix explicant això que estaves explicant, que jo t'escolto. Doncs seria una mica com una falguera, no?, que té la fulleta, cada fulleta petita, que forma una fulleta més gran, que forma una fulla... Oh! Estava a terra, no patiu, no l'he arrencat. Clar, jo la tenia aquí una mica seca, però la teva està molt més... Sí. Veieu que fa una fulleta que té una forma així allargada, que totes fan aquesta forma així allargada, i que si en tinguéssim moltes també ens farien aquesta forma. Correcte. Exacte. Doncs això és una forma que es repeteix a diferent escala, no? Té una autosimilitud, perquè tot s'assembla amb estructura, i es va repetint amb escala. Ho tenim... Això és complex, Això se'n diu fractal. Fractal, però en trobem a la natura. En trobem a la natura, mira, si t'agafa gana, aquí tenim un superfractal, Un superfractal, aviam. Clar, la desmuntem, veiem que és un bròquio que té una estructura... Perquè els fractals naturals, el càlcul és estadístic, no? Ja se sap que la natura sempre és una mica més irregular que les matemàtiques. Llavors no serien exactament igual, però veieu aquesta formeta, que si nosaltres teníem tot un branquiró... No sé si tindríem un ganivet, potser, Ara anem a buscar, no pateixis, anem a buscar un ganivet. Trenquem tota una estructura. El fractal és, pel que entenc, si no corregeix-me, Irene, que és que una estructura petita es va repetint fins a fer-se grossa. O sigui, que aquest bròquil el podríem anar reduint i sempre tindria la mateixa forma. Exacte. Aquí tenim, moltes gràcies. És autosemblant, que se'n diu. Anem-hi. Vale.
Jo confiava en les nostres forces, però es veu que no la tecnologia serveix. Veieu que torna a fer, això podria ser com un mini bròquil, no? Però si jo arrenco, que ara ja espero que sí, un d'aquests em tornaria a fer com un mini bròquil. I si jo arrenco un, també tinc un mini bròquil. I si n'arrenco un, tinc un mini bròquil. I si n'arrenco un, tinc un mini bròquil. Sí? Cada vegada aniria tenint la mateixa forma que s'autorepeteix. Perfecte. Veus? Una cosa que podeu aprendre amb els nens, de desmuntar el bròquil i anar veient, i anar veient que l'estructura es va repetint. Exacte. A mi em té molt en curiositat, t'ho haig de dir, Irene, que em tens aquí unes plastilines. Això quina relació hi té a veure amb la natura, l'arquitectura, la ciència, què hem de fer? Perquè jo he pensat que tu i jo, que som molt eixerides, podem fer un fractal nosaltres. O sigui, la natura en fa molts. Pretens que jo ara faci un bròquil, una estructura tipus bròquil. Un bròquil vols fer? No, jo pensava més en un triangle de Sierpinski. Sí, jo també pensava en aquest triangle. Home, i tant, què pensaves? I tant, sens dubte. I com se fa aquest triangle? El triangle de Sierpinski és un triangle que anirà tenint triangles més petitets. Llavors, per fer això, hem de començar fent aquests triangles. Llavors, jo et dono, mira, la verda de verd primera. Molt bé. I jo em quedo la taronja de mandarina. Doncs mira, veus, molt bé. Llavors, perfecte. Hem de fer com una mena de piràmide. O sigui, ara tenim com un cub, volem que això tingui una forma... Piràmide. Com piràmide. Val, d'acord. Sí? Llavors, per això hem d'anar estovant la plastelina, que ho estem fent aquí. Molt bé. Estupendo. I construirem una forma que s'anirà repetint. Exacte. I farem, de fet, a mi, la primera vegada que vaig aprendre a fer triangles de Sierpinski, em va fer molta gràcia perquè, mira, el que farem al final és una cosa com aquesta. Sí? No sé si la podem veure. Mira, deixarem aquí. Llavors, la primera vegada que tu veus, què és el que se t'acut? A mi, vaja, a veure, ara, a mi se m'acut una piràmide. Però no penses, i com han fet el triangle petit? Bueno, clar, esclar. Clar, nosaltres hem de fer el triangle petit, Evidentment. O sigui, tu estàs disposada a fer aquest triangle petit? Estic disposada. Jo el que tu em diguis faré. Però sí, clar, evidentment que em planteja que a més ho pots anar dividint i suposo que n'hi han sortint triangles iguals. Doncs hem d'aconseguir això. A veure, com ho portes? Una mica punxegut. Una mica menys punxegut. Sí, una mica menys. Mira, que et quedi aproximadament força bé, Mira que a mi la plàstica era una d'aquelles coses que m'agradaven, Doncs veus, jo et conec tots els teus gustos, arquitectura, plàstica... Molt bé, les matemàtiques ja hem dit que no, Però les hem solucionat, Que em deixes fer una cosa per fer-ho? Escolta'm. Perquè ets més perfeccionista, això l'acabaríem tallant igualment, però molt bé. Necessitarem 3 trossets, talla'm 3 trossets. 3 trossos, Sí, més o menys iguals. 1, 2, 3. Perfecte. Jo també tallaré el meu en 3 trossos. 1... Bueno, això d'iguals... Més o menys iguals. 2... I a mi em sobra una miqueta a la punta. Perfecte. Llavors, què farem? Què hem de fer? Un de la Míriam. Sí? I el posarem al voltant dels meus. Això és un experiment per fer a casa... I el tercer. Per explicar matemàtiques. Per explicar matemàtiques, per explicar fractals, exacte. I tallarem el que em sobra, d'acord? Ara el que vull... Això és el típic de que quan els nens et pregunten mama, què és un fractal? Tu llavors et poses a fer el triangle. O bé també aquells sopars que dius, mira, avui he après una cosa. Exacte. Sí, això és molt útil. Jo dic, és coneixement trivial. Quan et demanen... Veus, mira, pregunta al trivial. En quin any es va posar el nom de fractal el 1975? 1975, preneu nota. O sigui que el nom és bastant jovenet, no? Perquè diríem que el 75 és jovenet. Val. Però el concepte sí que és més antic. El concepte de fractal ve de principis de segle, perquè les estructures fractals estan a tot arreu. Pensa, mira, els arbres tenen estructura fractal. El sistema... Que es va repetint, Exacte. El sistema nerviós d'una persona, si te l'imagines, també té com totes aquestes ramificacions. Val. Què més se'ns pot ocórrer que tingui estructura fractal? Jo ara em dirigeixo als espectadors que s'acaben d'incorporar ara i estan veient aquí, veient fer plastilina. Penseu que el que estem fent és això. Estem intentant explicar petits amb la mateixa estructura idèntica. I ara, Irene, estàs fent així un triangle. Un triangle de Sierpinski.
que això podeu fer cas, en podeu fer molts, de fractals a casa. El que passa és que aquest té la gràcia, que si us queda prou boniquet, es pot fer en fimo, en comptes de plastelina que estem fent nosaltres, i es posa al forn i teniu doncs, un penjoll de fractal. Home, sí, és que, a veure, queda maco, Sí, sí. I això ens serveix per explicar-nos el nostre dia a dia, o sigui, com, per exemple, l'arquitectura es basa en aquests models. Exacte. I com, doncs, de cara a trobar expressions... Perquè a vegades pensem en les matemàtiques només amb els nombres, no? L'1, el 2, el 3... La matemàtica també té molta geometria i té molts altres conceptes més enllà del nombre. I a vegades hi ha persones que pensen que no els agrada... Mira, què va sortint. Molt bé. Que pensen que no els agraden les matemàtiques i en realitat és que no els agrada el càlcul. Hem repetit el procés, no? Hem tallat... Ara estic entenent, val, perfecte. I mira què ens va sortint, els petitets. Ho hem allargat de manera que se'ns n'ha fet petit els triangles. O sigui, amb 2 triangles, que era el que havia fet l'Irene i el que havia fet jo, anem fent triangles més grans que contenen els triangles que hem fet. Exacte, perfecte. I com que ara amb la plastelina ho allarguem, el que fem és fer-los petits. O sigui, aquesta massa jo l'he de distribuir perquè em dongui per tot això. Per tant, jo el que vaig fent és allargar de manera que em va fent petits els triangles. I escolta, Irene, jo crec que hem d'ensenyar al final. Ara penseu que això seguiria, aquest procés, i al final, Irene, què el desvetlles tu, com quedaria? Tu mateixa, obriríem i ens quedaria aquesta forma. Per tant, d'un triangle en neixen d'altres i d'altres i d'altres fins a fer el triangle gran. Exacte. Aquí tenim els colors en simètric, el que nosaltres fèiem era al revés, que si li fem un tall, bueno, ara hem fet el tall ràpid, però també veus que també ens queda en el nostre. Doncs escolta, Irene, moltes gràcies per portar-nos aquesta classe de fractals, aquesta classe de natura i ciència. Moltes gràcies.